L'objectiu és aprendre'ns de memòria One Hour with Jane Fonda. Vale! 5, 6, ready, on! And exhale. 2, 1. Roll down. Curl it up. Next stretch. Es vol dir rolar? S'ha canviat la cama? No ho sé! No ho sé. Sí, perquè toca el mateix que... Ai, perquè es diu la cama davant. Davant, sí, tirada, tirada. Sí. No, la de davant! Sí. Ara. Sense entendre què fa aquí. Hands on the Suposo que serem bessons? hand. Rest down. Hands hip level. Realment, hauria d'engegar qualque cosa. Ha sentit un pip? No, per favor. Come on, Lydia. Show those biceps. Com els que porto jo ara mateix. Sí, guarda. Get it up. No te diu? Ritme. Ei, allà. 1, 2, 3, 4. Vinga. Joder! Els braços. Flipa, tio. Que mals braços que m'ho Oh, Tinc calor. oh, el meu braç. Ara canviem. Canviem. Canvi. Joder. Avui segueixo bé, Sí. Grams. Oh, puta, tio! Què? Els braços! Sí, Me cago en Déu! Han de fer cada dia! Oh! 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 Tu! A mi? Una calamada! Me queda mà. Puix, són 3 i el quart piques! 2, 3. Chicken time! No arribo! Bravo! Ara sí. Quants dies portem? Portem Quants? segona o tercer dia fent aquesta obra de la Jane Fonda. Sí! Aquesta en concret. Avui és el dia que ho he passat menys malament amb els braços. Avui els braços no han patit tant Ah. i, excepte l'últim tros, recordo bastant els passos. O sigui que... Jo he tingut un petit moment de crisi, un petit moment de Sí, crisi. aquella No, combinació de hòstia. passos que costa No. més combinar. Però bueno. El del... Sí, Aquest? aquest. Amb l'intercanvi les cames, d'altre. amb el canvi, perquè he d'endevinar com compta en aquests passos. Perquè si no, no. Però bé, Bé, seguirem. Oh, seguirà. i fins aquí de moment. Adéu.